els països que per mi són bastant desenvolupats, com per exemple Alemanya. A Alemanya ells tenen regulat no excedir l'ajuda, és a dir, entre l'ANS, serien els estats que ja tenen, entre un estat federal i l'altre, el 3%. És a dir, ho tenen regulat constitucionalment no superar un 3%. Entre l'ANS. És a dir, això mai superaran aquest topall. Estats Units, entre els estats també federals dels Estats Units, ho tenen regulat, si Califòrnia va molt bé i ha d'ajudar a l'estat de Wisconsin, màxim un 2,5%, punt final. Austràlia, un altre estat federal, 2%, màxim. Canadà, 2%. I els del Quebec encara se'n volen anar. Catalunya, 8,4%. És vergonyós, eh? És que això... Jo ho veig cada dia i se m'esgarrifa encara avui. Som els més generosos del món, vull dir, som aquí, o els més tontos, això no sé si és generós o ja... Anem ara a estudiar un cas concret d'Alemanya. Podríem estudiar qualsevol dels altres, però perquè veieu un cas concret d'Alemanya. Estat concret d'Alemanya. A Alemanya tenen aquesta ratlla, perquè ens entenguem, base 100. Base 100 és el que ells fan al promig dels seus estats, dels estats en quant al producte interior brut. Llavors ens diuen, aquí tenim una sèrie d'estats, en un any, això és la fotografia d'un any. Són dades, com podeu comprovar aquí, dades oficials. 2009-2010. És una foto parada un any, no? Cada any va canviant això. Doncs un any, els estats més rics, Hessen, Baden-Württemberg, Bayer, ells, aquesta línia groga, és la línia amb el que col·laboren amb els ingressos que tenen. I la línia gris és el que reben. Veiem que Hessen és un estat molt ric i col·labora amb això respecte a el que rep. I així tot, fins a Berlín... Tots reben en proporció al que paguen. I per exemple, Berlín o Bremen, l'Alemanya oriental, que és la més pobra, evidentment reben molt més del que aporten, però mai superen la línia del 100. Si veieu, l'estat de Westfalen aporta el mateix que rep, perquè estan a la línia del 100 pràcticament. En canvi, els altres és equilibrat completament. Ningú rep més del que dona, ningú rep molt menys del que paga, com passa aquí. És equilibrat. És perquè veieu que és un sistema equilibrat, però correspon a un any. Però què passa? Quan Catalunya aporta diners a l'estat espanyol, els aporta perquè les altres regions mirin de treballar i d'enriquir-se i de posar-se al nivell de Catalunya, que és el que fa Alemanya. Aquí ho teniu, per exemple, la gràfica us pot semblar complicada, però agafem un sol estat, que és aquest. Aquest és Baviera. Aquests que teniu aquí, resulta que aquest any, l'any 2010, van arribar amb un dèficit fiscal del 4%. I es van queixar al Tribunal Constitucional alemany i els hi va donar la raó, els hi va haver de tornar calés. Perquè ha sigut l'extrem més important que han tingut en tots aquests anys que veieu aquí. Però fixeu-vos bé... 4%, 4%, al màxim, i es van queixar. I eren 2.500 milions o alguna cosa així. Mireu, aquí veieu que en l'any 95, per exemple, també havien aportat amb un dèficit del 2%, però fixeu-vos que en l'any 2003 van haver de rebre diners. És a dir, que ells sempre estan posant a la balança, treballant per obtenir riquesa, quan logren productivitat passen a ser més rics o passen a rebre dels altres. És a dir, és un sistema de donar i prendre per poder funcionar. És a dir, el que s'utilitzen els diners que reps d'un altre estat és per fer funcionar el teu, i no com aquí, que aquí serveix per pagar les subvencions de l'altre estat, de les altres autonomies, i per fer gastos amb l'AVE i aquestes coses que ara veurem. Doncs aquestes ajudes europees és el que veiem aquí, al Fons de Cohesió Europeu, el que està en color més claret, beix, fixem-nos, en el tram 86-90, 6.400 milions d'euros. Catalunya, que no és Europa, va ajudar a Espanya amb 19.120 milions. És a dir, sembla que els fons europeus siguin, que és moltíssim. És que el que nosaltres donem és 3 vegades més que el que ells ens donen tot l'any. Però l'escàndol està els últims 10 anys, I llavors què ha passat? Fixem-nos-hi. Els fons que Europa ha anat donant van anar creixent, en el període 90-95, 96-2000 van créixer, 2001-2005 van créixer, i ara ja van decreixent fins que d'aquí poc desapareixeran. D'aquí 2 anys Europa ja ha dit s'ha acabat. O sigui, ho diu el Tractat de la Unió Europea. En canvi, la nostra cooperació, 22.000, 40.000, 70.000, 90.000, i a més si ara hem de compensar Europa, és fins a l'infinit, vull dir, no... I el 2014, el que estava dient, Europa ha dit prou, s'acaba la solidaritat d'Europa. Això és el que es va pactar al seu dia, quan es va entrar l'any 86, l'any 86 va pactar això. Per tant, aquí s'acaba el contracte. En canvi, nosaltres anem cap a l'infinit.